Restaurant Arrosseria, l'arròs de l'Adis Alcalà a Deltebre. Arròs Montsià patrocina aquest programa. Molt benvinguts, però ara sí que l'han fet bona. No sé si estic a l'Illa dels Flamencs. En principi sí, però veia que hi havia picalletres. Què ha passat aquí? A veure. Hola, Roger. Hola, Miquel, què tal? Aquí el realitzador del programa. Roger, podries explicar tu mateix la relació del programa d'avui amb el picalletres? Ah, clar, és veritat. Aquest cap de setmana va ser la final del picalletres i aquí tenim una de les finalistes. Va sortir d'aquí, d'aquest programa i d'aquest plató, molt concretament, no? Avui tindrem a una de les finalistes de la gran final del Picalletres i, per tant, he pensat que podries fer el sumari d'avui lletrejant paraules clau. M'estàs dient que he de lletrejar jo? Efectivament. Bueno, va. Home, has fet lletrejar tot el jovent de les Terres de l'Ebre, així que avui ho faràs tu. Ho intentarem, va, som-hi. Quina és la primera paraula? La primera paraula és off-limits. O-F-F-L-I-M-I-T-S. És correcte, no? Que bé. I per què off-limits? Doncs perquè avui parlarem d'aquests campus que s'estan fent a Barcelona i del sorteig que s'ha fet a l'Instagram de Canal Terres de l'Ebre, al qual avui coneixerem els noms aquí en directe a l'Illa dels Flamencs. Serà en uns instants aquí. Què més tindrem, Miquel? La segona que has de lletrejar és confraria. Complicada, eh? A veure. C-O-N-F-R-A-R-I-A. Correcte, correcte. Ah, és correcte? Sí, és correcte. Molt bé. I per què confraria? Doncs perquè s'apropen les festes del Carme, de fet són aquesta setmana, i avui tindrem oportunitat de parlar amb els responsables d'aquestes festes a l'Ampolla per saber quins actes tenen preparats. La següent paraula que has de lletrejar és salut. Salut. S-A-L-U-T. I per què salut? I per què pa? Doncs perquè avui parlarem del pa del segle XXI. Amb qui ho farem? Amb el nostre doctor Jordi Segarra. La següent paraula que has de lletrejar és màgia. M-A amb accent, G-I-A. I per què màgia? Doncs perquè avui estrenem secció a l'Illa dels Flamencs. Ja ho anem anunciant, que durant l'estiu anirem estrenant cada dia seccions. Avui toca una secció de màgia. I de qui ha de ser? Doncs de la mà del mag més típic i èpic de les Terres de l'Ebre, l'il·lusionista MJ. Serà a la segona part del programa. I acabem amb aquesta prova amb la paraula assessoria. A veure, és una paraula llarga, eh? A-S-S-E-S-O-R-I-A. Assessoria porta dues S's, en total quatre. Me l'he menjat, m'he menjat una S, tantes lletres, era com una mica complicat. Però per què assessoria? Doncs perquè avui parlarem amb vinyes assessors que estiran aquí al programa per parlar-nos de l'assessoria amb més trajectòria de les Terres de l'Ebre, que a més estrena portal web, un portal web a més molt visual. En seguit tindrem oportunitat de parlar-ne. Però a més, hi ha alguna cosa més, Miquel? Roger, tot això de lletres ja té un motiu. Quin és aquest motiu? A veure. Tenim alguna paraula per saber-ho? Ah, a veure si la veiem en pantalla. L'Alexia. Alexia, què tal? Alexia, sembla que no ens sent, eh? Bueno, sembla que no ens sent. En tot cas, intentarem recuperar aquesta connexió en uns instants. Però per què està avui Alexia al programa? Doncs perquè ha sigut la finalitat... Ah, ja la tenim?
Sí? Alexia? Hola. Ens sents bé, Alexia? Les connexions fallen, sembla, eh? No, no et sentim a tu, Alexia. No sé si ens sents tu a nosaltres. Hola. Ara sí. Ara? Sí, ara sí. A veure com seria hola de lletrejat, Alexia. H-O-L-A. Ets una crac, perquè a més vas estar en segona posició. Et vas quedar a molt poc de guanyar aquest picalletres, no, Alexia? Com va anar? Sí, bueno, primer vam fer la primera fase i després ja va ser la segona i mos vam quedar un noi de Lleida i jo i al final, bueno, doncs no vaig poder guanyar, però... En seguit tindrem oportunitat de parlar amb tu perquè ens expliquis aquesta experiència i per ficar-te a prova una altra vegada. Ves-te preparant perquè en uns instants estem amb tu, Alexia, vale? Vale. I continuem amb el que és tradició aquí a l'Illa dels Flamencs. No sé si, companys, podem veure ara sí el mapa en pantalla. El mapa de les platges de les Terres de l'Ebre. Per què? Doncs perquè cada dia comencem d'una platja diferent per conèixer l'estat. Avui dimecres toca la platja del Garbí, Sant Carles de la Ràpita, platja de la que no tenim informació en bandera, però sí que tenim informació d'horaris de socorrista. Tenim, a més, veure que és una platja 100% accessible per a gent minusvàlida, gent amb cadira de rodes. També veiem que la temperatura està entre 17 i 20 graus, i tot i això, el vent continua bufant molt fort. I la dada destacada d'avui, doncs que, com dèiem, cada dia avancem amb més platges vigilades, ja n'hi ha 106 a tota Catalunya, de les quals una té bandera vermella, tres altres tenen bandera groga i 102 tenen bandera verda. Per tant, no sé si en algun lloc de Catalunya, aquí a les Terres de l'Ebre, amb el vent que fa una mica complicat, però també es pot anar a la platja perquè el sol ens acompanya durant tot el dia. Per tant, bon dia per anar a la platja a tota Catalunya, almenys tenint en compte que tenim 102, que són moltes platges verdes. Comença l'Illa dels Flamencs amb molts de continguts, com heu pogut veure. Comencem. Comencem el programa i no ho farem de forma presencial aquí al plató perquè el que fem és marxar fins a Barcelona, on hi són els nostres convidats. Ho vam explicar començant el programa, que avui farem un sorteig aquí en directe dels campus Off Limits. Anem en directe cap a Barcelona per parlar amb l'Ignasi, a veure si el podem veure en pantalla, l'Ignasi. Ignasi, què tal? Molt bon dia. Hola, bon dia. A veure, primer de tot, volem saber qui és Off Limits, perquè l'han vist a través de les xarxes de Canal Terres de l'Ebre. Per a que la gent, els espectadors, coneguin què és aquesta empresa, què us dediqueu? Bé, una mica la marca Off Limits ens dediquem a organitzar experiències esportives internacionals, popularment com campus, no? Però també organitzem programes intensius de tecnificació, podem organitzar team camps, no? O sigui, campus específics per a equips que puguin venir a Catalunya de diferents parts del món, i treballem en diferents disciplines esportives des de l'any 2009. Les xarxes socials de Canal Terres de l'Ebre han pogut veure els sortejos de diversos campus. En què consisteix cada campus? Perquè n'hi ha un de patinatge, n'hi ha un altre de bàsquet, amb el que avui tenim un expert que també podrem parlar. Quins tipus d'activitats esportives oferiu? Bé, ara mateix estem, des del 2009, estem treballant amb campus de bàsquet, com comentaves. De fet, és com quan vam començar als Estats Units, el 2009, va ser amb el bàsquetbol. Aleshores hi vam sumar el tennis, vam sumar el que és la dansa, o sigui, intensius de dansa, i hi vam sumar també la natació artística, que vam començar a Roma l'any 2011. I després vam incorporar també el soccer als Estats Units, o sigui, el nostre futbol, que allà és el soccer, l'Escola Catalana de Soccer als Estats Units. I també aquest any, en plena pandèmia, per combatre la pandèmia ens hem decidit organitzar un campus primer de patinatge artístic aquí a Barcelona. Dèiem que un dels campus dels que avui precisament sortejarem també en directe és el de bàsquetbol. De fet, tenim aquí el head coach, que és el Kwame. El podem saludar també perquè el tenim en connexió per Skype. Kwame, molt bona nit, benvingut a l'Illa dels Flamencs. No sé si podem veure-la en pantalla. Sí, ara està aquí. Molt bones. Crec que no et sentim. Hauries de silenciar-te la trucada per a poder-te escoltar. A veure...
Ara crec que sí, a veure. Kwame? Ara, oi? Ara. Ara sí, et sentim. Què tal, com estàs? Ara, eh? Ara sí, et sentim. Molt bé, molt bon dia, perdó per aquest problema ja d'àudio. I que era encantat d'estar amb vosaltres i ara ensenyar-vos una miqueta i explicar-se el que fem al primer. Dèiem, Kwame, que formes part d'aquest campus. De fet, ets un dels coaches que forma part d'una de les activitats, que és el bàsquet. Explica'ns quina és la teva tasca. Bueno, en principi la meva tasca és desenvolupar el programa diari del que fem en el campus. Dins del programa de bàsquet, com que tenim diferents nivells de jugadors, hem de desenvolupar un programa que sigui adient per a poques edats. És a dir, tenim un marge d'edats des de minis fins a juniors, en els que ens dona molt de joc, però a l'obra també ens limita d'alguna manera. Doncs el que procurem sempre és tenir un llindar de pena molt alt, en el sentit de que cada jugador pugui assolir aquells conceptes que necessita dins del marc del campus. Tenim una estructura molt ben feta, que en principi és l'habitual dels campus, on els jugadors passen el dia allà, però tenen diferents blocs dins del dia, des del bloc competitiu, bloc d'entrenament normal, en el que hi ha diferents parts, una part analítica i una part global, blocs en els que d'alguna manera també aquests conceptes que volem treballar a través dels jocs es puguin assolir, i busquem que dins de les línies diàries de la feina tots els jugadors facin una cosa que és molt clara, que es divertissin. No concebim el concepte d'aprenentatge sense diversió, i aquest és un dels focus que tenim, no? Que els jugadors vinguin, s'ho passin bé i alhora aprenguin. Com és per tu compartir les sensacions, les emocions amb els xiquets que formen part d'aquest campus? Jo ja, com que tenim diverses experiències amb això, sempre veiem, hi ha un patró una mica que es repeteix, no? El nen o el noi o el jove que està tot l'any treballant amb el seu equip, i va a un campus, sigui d'estiu o de qualsevol parron de lliga, el que busco una miqueta és aquesta distinció, és estar fora del control específic d'un entrenador o d'una estructura de club i entrenaments normals. Llavors sí que hem de trobar aquest punt on el jugador, com que comentava, es diverteixi, però ara prengui, i que aquesta estructura no sigui exactament controlada, sinó que sigui alguna cosa més guiat, i en el que si el jugador té dubtes o alguna cosa repassar, tingui també un espai que ho pugui fer. I també donem aquest marge de... El jugador decideix, no? Decideix en què vol treballar. Hi ha moments del dia que donem un cert temps, en què el jugador pot escollir, mira, no, jo vull treballar més el meu tir, vull treballar més la meva defensa, vull conceptes físics. Doncs tenim entrenadors, i jo mateix, i els assistents, en els que treballarem focalitzats amb aquest concepte. Kwame, sembla que ens falla una mica la connexió, no sé si és internet amb el teu mòbil, per tant, agraïm molt la teva participació. Més o menys hem escoltat tot el que ens has explicat. Tornarem una altra vegada ara amb l'Ignasi, perquè volem saber com Ignasi i la gent pot contactar per arribar a vosaltres, no sé si a través de xarxes socials, d'alguna web o compte d'Instagram. Sí, bé, bàsicament avui dia molt popular a l'Instagram, no? El nostre Instagram és Basketball of Limits o Off Limits Camps. El Basketball of Limits, evidentment, és més específic de la disciplina de bàsquet, i a més a més és un compte, doncs, on el contingut, doncs, també el supervisa el Kwame, no?, com a responsable general d'aquesta àrea de bàsquet. I també a nivell de website, doncs, es pot trobar també el website offlimitscamps.com, i només a la home ja tens, doncs, l'oferta, per exemple, que tenim per aquest estiu. Una oferta que aquest estiu, en motiu de la pandèmia, la centralitzem bàsicament a Barcelona, o sigui, és el segon estiu que hem hagut de cancel·lar els programes als Estats Units per la pandèmia, i aquest estiu, doncs, centralitzem tota la nostra oferta a la ciutat de Barcelona. Doncs, Ignasi, fem una cosa, si et sembla. Nos acompanyareu en aquest cas virtualment. Nosaltres tenim un pulsador aquí al plató que portarà sort
a una persona per guanyar un dels sortejos. Un el farem aquí a l'Illa dels Flamencs, l'altre el farem a través de les xarxes socials. Hi ha altres tres concursos en marxa, tres sortejos en marxa al compte de @canalT, dels campus off-limits, de totes les ofertes que oferiu la vostra empresa. Avui sortegem en directe el, si no recordo malament, el de patinatge. Per tant, anem, si et sembla, a veure a qui li tocarà fent, pitjant aquest polsador. Ens acompanyes de forma virtual? Sí, clar. Doncs, a veure, anem, vaig a buscar aquest polsador que el tenim aquí, el portarem fins al centre de la pantalla, i el que farem és pulsar-lo, Ignasi. Serà complicat, pulsar-lo. A veure, jo te'l fico a prop. El fico propet, Així el pulsarem els dos, vale? D'acord. Vinga, 3, 2, 1... I pulsem el pulsador per saber qui ha sigut l'Ariadna patinadora. Mira, a més, perfecte, perquè si té aquest compte d'Instagram, segur que li anirà, com en ella ha dit, per a poder aprofitar aquest campus, que, per cert, tornem un moment amb l'Ignasi. Ignasi, què trobarà en concret amb aquest campus? Què és el que podrà veure, què podrà disfrutar l'Ariadna? Bé, l'Ariadna en aquest campus podrà veure els referents mundials ara mateix en el patinatge artístic, com el Luca Lucaroni, com el Luca Dalicera, entrenador del Luca Lucaroni. Per tant, podrà veure, doncs, podrà conviure i podrà, doncs, compartir aquesta experiència amb els referents actuals en àmbit mundial. Doncs donem l'enhorabona a l'Ariadna des d'aquí i un agraïment immens a la vostra empresa i a vosaltres per haver-nos acompanyat avui aquí en directe a l'Illa dels Flamencs, Ignasi. I Kwame, que no sé si està encara amb nosaltres, tenim algun problema de connexió. Sí. Moltes gràcies als dos per haver-nos acompanyat i esperem que vagi molt bé. Gràcies a vosaltres. Gràcies, que vagi molt bé aquest estiu i esperem que l'Ariadna pugui disfrutar d'aquest premi. I els altres tres guanyadors, que encara no en tenim el nom i, per tant, l'anunciarem a través de les xarxes de @canalT, al Instagram de Canal Terres de l'Ebre i al nostre Facebook, Canal Terres de l'Ebre també, estirem molt pendents de qui acaba guanyant aquests premis. Moltes gràcies als dos. I és moment de parlar del Picalletres, perquè, com dèiem al principi del programa, una de les concursants que va sortir d'aquí, de Canal Terres de l'Ebre, de les Terres de l'Ebre, i va quedar en segona posició, és l'Alexia, amb qui tornem ara en directe. A veure si la podem veure. Alexia, en pantalla. Què tal? Molt bé. Com estàs, Alexia? Molt bé, molt bé. Veig el cotxe. Sembla que l'entrevista que estem fent és com aquell programa que fan a TV3 del cotxe. És com si tu estiguessis al cotxe i aquí... Jo no em moc, però tu sí, eh? Sí. Bueno, no estàs en ruta, però poc te falta, em penso, per arrencar. No, estic parada. Estàs parada. A veure, primer de tot anem a parlar d'Alexia, perquè qui és Alexia? Doncs és la filla de la Lluïsa. La filla de la gran presentadora de Canal Terres de l'Ebre, Lluïsa Bertomeu. Alexia, no hi ha hagut tongo, eh? Perquè vas currar-te-ho molt, tu vas treballar moltíssim per arribar on has arribat, eh? Sí. Com ha sigut l'experiència de participar al Picalletres? Perquè jo recordo que quan vau estar aquí al plató teniu molts nervis, però aquests nervis van anar desapareixent. No sé si es van tornar a imposar una altra vegada en aquesta gran final. L'experiència ha sigut superxula, superinteressant. De fet, quan vam fer aquí el Picalletres a Canal TE, no mos esperàvem en absolut passar cap fase, saps? No mos esperàvem ni arribar ni a la semifinal ni a la final. I, clar, va ser una sorpresa, no?, haver-ho aconseguit i llavors ja anar a Vilanova i la Geltrú a fer la gran final, ja va ser superxulo. Vaig conèixer gent, els altres concursants, i la veritat va ser una passada. Alexia, escolta'm, estàs preparada per tornar a lletrejar o ja se t'ha oblidat una mica? Ja, com ho portes? Perquè al principi hem lletrejat tot, que era fàcil, però no sé si t'atreviries amb algunes altres paraules. Sí. Sí? Ara ja, sí. Doncs va, provem amb la primera paraula preparada. Sí. Atenta, te la repetiré. La repeteixes amb mi, com fèiem al Picalletres, eh? I després la lletrejaràs, d'acord? La primera paraula és tafanera. Tafanera. T-A-F-A-N-E-R-A. És correcte. La següent paraula és sacalm. Com? Sacalm. Sacalm. T-A-C-A-L-M. Molt bé. Correcte. Ara sentiu el clic, eh? És correcte, ara. Anem a la següent. Entranyable.
entrañable. ENTRANYABLE. I ara anem a fer-ne una que no podia faltar a l'Illa dels Flamencs, que és aflamencar. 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 Doncs escolta, ha estat ple. Molt bé, no, Alèxia? Gràcies. Escolta'm una pregunta. Volem conèixer com va ser aquesta gran final que vam poder veure aquest cap de setmana. De fet, hem de dir que hi ha hagut a Canal Terres de l'Ebre un pic d'audiència. Això significa que la gent estava molt atenta al resultat i a saber si acabaves guanyant. És a dir, la gent de les Terres de l'Ebre es va interessar molt per saber en quina posició quedava l'Alèxia per aquesta gran final. Com va ser la relació amb els concursants, tenint en compte també la pandèmia, les mesures que s'han de tindre en compte, i l'haver de no poder anar allí amb tota la gent de la classe, però sí doncs, de forma individual, no sé si amb algun professor. Com va ser? Explica'ns una mica com va anar tot plegat. Vam arribar en taxi a Vilanova, al plató de Canal Blau, i el primer que vam fer, ens vam fer la PCR als 15 concursants, i llavors ens van ficar tots en una sala que no ens coneixíem i estàvem tots una mica nerviosos, més aviat nervioses perquè érem 12 xiquetes i 3 xiquets. I clar, a estar tots nerviosos una mica i estar nosaltres ja o que no vinia a la classe, ens vam relacionar més, saps? I després ja ens vam maquillar i ens vam fer passar al plató, ens van explicar com aniria tot i vam començar el programa. I, clar, van anar eliminant la gent i al final ja, bueno, els concursants ens vam fer d'amics i ens vam crear un grup per Instagram i la veritat que una passada. És una experiència, Alèxia, que tornaries a repetir? Tornaries a apuntar-te de nou al Picalletres? Totalment. La veritat que, clar, va ser tan inesperat i tan xula a la vegada, no? Poder anar a Vilanova, conèixer el plató d'allí i conèixer els concursants i el presentador va ser molt xulo. I ho repetiria mil vegades més si fos falta, perquè m'ha agradat molt. Un Picalletres que canvia la vida a tots els concursants que acaben arribant, sobretot a semifinals. Què et diuen per Deltebre? Què et diuen pel poble després de saber la posició amb la que has quedat? I què et diuen les teves companyes i companys de classe, també? Bueno, van estar tots molt, molt contents, m'han felicitat. L'únic que, clar, si hagués guanyat un cap de setmana per a tota la classe. Però, bueno, que m'han felicitat igualment i m'han donat la enhorabona. Molt bé. A veure... I que, clar, guanyant la final aquí a Canal T, igual van estar supercontents perquè vam guanyar una entrada a l'Acòpolis per a cada un de la classe. Llavors estaven supercontents. Que per cert, aquesta visita a l'Acòpolis, l'heu fet, la fareu, anireu tots junts, anireu cadascú pel seu compte? Suposo que la farem, l'únic que no crec que poguéssim anar tots junts perquè som molta gent a classe i és complicat coincidir tots el mateix dia, però segurament anirem en grupets de classe. A veure, te vaig a ficar un repte. T'atreviries a lletrejar el nom del programa, l'Illa dels Flamencs? Sí. Amb els espais i tot, eh? A veure, com ho faries? Vale. LILLA DELS FLAMENCS. Ets superràpida, o sigui, impressionant la velocitat, eh? Escolta'm, Alèxia, moltes gràcies per haver-nos acompanyat avui aquí. Em consta que estàs acompanyant a la teva mare, dona-li una forta abraçada de part nostra. I moltes gràcies per haver-te connectat amb nosaltres avui aquí al programa. I si algun dia tornes a participar en algun concurs, que els hi ha, n'hi ha molts, a la tele, per tant, tenint l'experiència del Picalletres, jo crec que t'agafaran ràpid el passapalabra, per exemple, ara que fa poc va haver-hi el guanyador, aquell que portava tants programes sí. acumulats, que s'han portat quasi 2 milions d'euros. Doncs mira, seria una bona forma de vida, eh? Sí, la veritat. Moltes gràcies per haver-nos acompanyat avui aquí a l'Illa dels Flamencs. I nosaltres continuem, no sé si tenim preparat o no el nostre següent convidat. Anem a preguntar-li al realitzador, a veure si es pot connectar... No, encara no, doncs. Fem una cosa, anem a publicitat i en seguit, quan tornem, parlem de les festes del Carme, parlarem de màgia, parlarem de pa i parlarem d'assessoria. Fins després. Submergeix-te al paradís on la bellesa no té límits. Al cor del Delta de l'Ebre.
Descobreix, sent, viu. Un privilegiat entorn conegut pel seu exquisit arròs de denominació d'origen. El paratge on la paraula gastronomia és elevada a la seva màxima expressió. Mar, arròs, delta... Prepara't, allibera els teus sentits i deixa't portar. Descobreix un nou món de sabors. Delecta't amb els millors productes d'aquesta terra i experimenta el nivell superior de la cuina tradicional. Gaudeix, assaboreix, enamora't. Restaurant Arrosseria L'Arròs de l'Adis Alcalà a Deltebre. Continuem a l'Illa dels Flamencs. Els havíem promès parlar de les festes del Carme, que són ja mateix. Aquest, de fet, demà comencen a l'Ampolla. Anem a parlar-ne amb el seu alcalde, Francesc Arassa. Molt benvingut a l'Illa dels Flamencs. Hola, moltes gràcies per convidar-vos. I amb el Josep Molina, el president de la confraria. Molt benvingut també a l'Illa dels Flamencs. Vale, gràcies. Bon dia. Molt bones. Doncs comencem a parlar d'aquestes festes que comencen demà. La festa local serà el divendres. Francesc, què s'ha preparat? Bueno, vam estar preparant en principi una sèrie d'actes ja una mica adequats a la situació que estem vivint, el sanitari, i el dilluns van haver unes noves normatives que em diu que reconduir una mica el programa, no? És a dir, el ball previst es convertirà en concerts, perquè hi havia dos dies de ball d'orquestra, que seria concert d'orquestra, i en lloc de començar a les 11, començaríem 10 i mitja per poder acabar sobre les 12 i mitja, que és quan està permès als actes culturals, i després un petit concert que havia el dia de la patrona, com els focs acaben sobre les 11 i això estava previst sobre 11, 11 i mitja, pràcticament no hi ha temps de fer-lo i l'hem traslladat, que hi segur que serà cap al 27 d'agost per poder ajudar també al món de la cultura. I suspendre un acte cultural també ens dol, no? Perquè a part de que no ho vius com a festes majors, però al mateix temps estan afectant un sector que ha estat molt tocat i, per tant, sempre pensant en ajudar el món de la cultura, estem negociant amb aquest grup per a poder fer el concert el dia 27 d'agost. Per tant, unes festes que s'allargaran, per dir-ho d'alguna manera, molt en el temps, però bueno, sort de poder salvar aquests actes culturals que fan que la cultura continuï en la seva essència dins de tot el que ha passat aquesta pandèmia, que déu-n'hi-do. Sí, el mateix és passar la nit màgica. Suposo que en la situació actual estarem preparant la nit màgica per al dia ja 7 d'agost, i això no ens ho permetrà. Ho convertirem en un espectacle o dos, i la resta d'espectacles que ja tenim a mi ja contractats els reubicarem en algun altre dissabte o en alguna altra festa al mes de setembre, per poder dir, com dia abans, poder ajudar el món de la cultura i fer un recolzament ferm. Com a mínim no es perdran aquests actes. Parlem de les festes del Carme i de la processó que es durà a terme per la mar. Josep, què s'ha preparat per aquesta processó? Quan serà? A quina hora sortirà la processó? Suposo que es pot mantindre, no?, dins d'aquestes restriccions. Home, és com aquella cosa que prepares tot un any, però el que has fet malament un any, l'any que ve fer-ho millor. Però enguany mos ha agafat, com solem dir, els toreros lo vol, per desgràcia, i farem el que podrem. De fet, ha estat tot programat, i llavors el que no pots tampoc mai és no fer el que la gent vol, el que la gent vol entre cometes. El sector de la mar és un sector que s'ha de viure, s'ha d'estar tots els dies dins l'aigua, agafes tota classe de mal temps i de pesqueries i tal, i aquesta devoció que el pescador té, la mare del Carme, s'ha de mantindre, no s'ha de mantindre, ja està, és una cosa que ja està. Llavors, pues, si més no, entre altres coses, pues, farem la professó més o menys espectacular pel moment que vivim, però sobretot tirem-li quatre flors, que va dir, no sé, un vell va dir, però el Xavi va dir, ja, pues, tirem quatre flors, home, i això és el que farem. Estem veient ara imatges d'aquest del 2019, va ser l'últim any que es van poder celebrar actes amb normalitat abans de la pandèmia, d'aquesta processó. Complicat veure aquestes imatges enguany, tenint en compte que molta gent segurament haurà d'anar amb mascareta. El sector de la pesca, Josep, ha viscut un moment complicat. La pandèmia ho va ser al principi, amb la incertesa, amb la gent tancada a les cases. Jo recordo que en molts programes de la xarxa hem estat a l'Ampolla explicant com ho heu viscut el sector. I tot i així, encara continueu recuperant-vos. No sé si al Nadal, si algunes dates molt concretes han pogut salvar o almenys fer balança econòmica al sector pesquer. És complicat perquè
no és un cas programat de dir, bueno, pues aquesta gent que guanyen tant han deixat de percebre tant, sinó que és un sistema el nostre de pescar, que si no pesques no guanyes. Llavors, anar a pescar per a no guanyar també encara és més absurd, en el bon sentit de la paraula, que si no pots anar, si no hi ha transport, si no hi ha mercat, si no hi ha consum i això, pues el peix tampoc no té valor. I a la mateixa que el propi pescador se desmoralitza. Per aquí d'anar a pescar, si això no es compra. Mira, hem aguantat com hem pogut, hem de donar gràcies a la gent, a tots els sectors que han col·laborat més o menys i hem anat passant. Alguns que han tingut més de llocs, però s'han fingit a un ERTO o han fet un projecte d'estos, però bueno, també s'havia de pensar en el consum de la gent, que bueno, és el que es menja cada dia i, per tant, per moltes coses que hi haguen, una menjada al dia s'ha de fer. Francesc, tornem amb tu per parlar de la positivitat dins de tot el que la circumstància que estem vivint. Com ho esteu vivint des de l'Ajuntament, haver de programar, reprogramar, fer aquests canvis constants que també són complicats tenint en compte l'organigrama, tenint en compte que abans en unes festes eren molt més fàcils d'organitzar i ara s'han tenint en compte cada setmana restriccions diferents, perquè penses en un acte del dissabte, igual al dijous, però sí que torna a canviar de nou les restriccions. Com ho esteu vivint? Com ho heu viscut des de l'Ajuntament? La veritat és que per l'Ajuntament i sobretot la Comissió de Festes, no?, que és qui programa les festes i ha fet tota la programació, és molt complicat i molt estressant, no?, perquè ja vam començar el mes d'abril planificant Sant Joan i el Carme, que són les dues festes majors, i hem tingut que anar adaptant-nos de mica en mica a les noves situacions o a les noves disposicions que han sortit del Procicat, no? I bueno, ara estava previst poder fer ball i el que em deia abans, no?, que un dia o dos després d'estar programat publicar les festes, s'ha suspès. Però bueno, intentem adaptar-nos, dediquem més temps potser del previst que en altres ocasions, que com tu em dius, és més fàcil programar amb molta antelació, i el que volem fer és intentar fer el millor possible i que com a mínim algunes festes se puguin realitzar i no tant la Comissió de Festes com el propi Ajuntament pues, dedicar el temps que sigui necessari per poder reprogramar i canviar i adaptar-nos a aquestes circumstàncies. Hem d'anunciar que el dia 27 de juliol, que això serà la tarda, estirem a l'Ampolla per veure en directe l'ambient que hi ha. No és cap data destacada, simplement que farem el programa a la fresca, que és aquest programa de la xarxa, de 6 a 7 i mitja, estirem en directe a l'Ampolla, tindrem oportunitat de conversar amb l'alcalde, segurament també amb el president de la confraria, i amb molta altra gent, perquè no només hem de destacar de l'Ampolla aquestes festes de les que estem parlant ara, sinó que el programa ens donarà per conèixer moltes personalitats, perquè en teniu moltes a l'Ampolla. Hi ha molta gent que està treballant la cultura. L'altre dia vam tindre aquí el programa també al president d'aquesta entitat refundada a l'Ampolla, que també promou la cultura i té l'objectiu de donar un impuls a la cultura a l'Ampolla. Sí, t'està refinant a l'associació nova, que és Suca, i la veritat és que sí, podrem parlar de totes aquestes activitats que fem al llarg de l'estiu, totes aquestes activitats que fem en el foment de la cultura. L'Ampolla és un poble turístic i, per tant, hem de treballar molt les activitats de cara al turista, de cara a la gent, però aprofitem que aquestes activitats també impliquen com el món de la cultura, no?, que siguin unes activitats lúdiques i recreatives perquè poguéssim aprofitar i poguéssim fomentar a tot el sector, tant castigat com el sector de la cultura. Doncs moltíssimes gràcies als dos per haver-nos acompanyat avui aquí a l'Illa dels Flamencs i convidem a tota la gent que vulgui vindre en aquests actes d'este cap de setmana, d'este dijous, divendres, dissabte i diumenge, que pugui vindre a l'Ampolla a gaudir-ne. Sí, com a mínim podran gaudir que el que sí que fem sigui el castell de focs, que fem, que l'any passat no vam poder fer. Aquest any recuperem el castell de focs perquè la gent podrem guardar les distàncies. El castell de focs no cal veure des del post i no el podem veure al llarg de tot el passeig marítim i tota la platja de l'Arenal. Per tant, se podrem gaudir del castell de focs i de la processó de la Verge del Carme. Perfecte, doncs moltíssimes gràcies als dos. Josep, moltes gràcies també per haver-nos acompanyat. Vale, com sempre. Que vagi molt bé la processó, eh? Gràcies. I vosaltres que ho veiéssiu. Estirem atents i, a més, ho seguirem en directe. Bé, no en directe, sinó en diferit aquí a la tele, perquè podrem veure durant el cap de setmana també reportatges. Anem a veure què ens diu avui el doctor Jordi Segarra sobre el pa, però el pa del segle XXI. Ho tenim. Moltes gràcies, ara ja està. És d'esperar que sigui així, o almenys que eviti en gran part el frau en la fabricació i venda del pa.
En el mes de juliol del 2019 va entrar en vigor un real decret que derogava el que estava en vigència des de l'any 1984 i el qual estableix les normes bàsiques de qualitat per a l'elaboració i comercialització del pa espanyol. Entre les novetats d'aquest nou decret estan, primer, concretar la definició del que és la massa mare. Segon, el contemplar requisits més estrictes per considerar el que és un pa integral. I tercer, ampliar la definició de pa comú a altres tipus de pans. El pa de massa mare és un ferment natural de farina i aigua que s'aconsegueix amb moltes hores de treball i no conté cap tipus de llevats ni additius. Només els pans elaborats mitjançant la incorporació de massa mare en una proporció igual o superior al 5% del pes total de la farina de massa final, sense l'addició i additius, podran indicar la menció de massa mare. Tan sols es podrà incorporar llevat en l'última fase del pastat del pa en una dosi màxima del 0,2% del pes total de la farina. El decret estableix requisits més estrictes per considerar un pa integral, exigint que el 100% de la farina emprada sigui integral. Per a aquells pans integrals o d'altres cereals que no estiguin elaborats de forma exclusiva amb aquest tipus de farines, s'haurà d'indicar el percentatge de farina en l'etiquetatge. En el cas del pa d'altres tipus de cereals, també s'inclouen requisits més estrictes, establint-se, per exemple, per al pa de sègol, que sigui elaborat només amb aquest tipus de farina. Ara hi ha una nova i més àmplia definició del pa comú, que no és més que el producte resultant de la cocció d'una massa obtinguda per a la barreja de farina i aigua, amb o sense addició de sal, massa fermentada amb l'ajuda de llevat, de panificació o massa mare. Aquest pa comú també inclou aquells pans elaborats amb farines d'altres cereals distintes a les farines de blat, incloent les farines integrals. Aquesta nova definició del pa comú permet aplicar un IVA reduït del 4% a altres pans que abans tenien un IVA del 10%. Consells del nostre doctor que ens anotem. És moment de màgia i és moment de parlar amb l'il·lusionista MJ. Què tal? Com estàs? Hola, Roger. Molt bé. Molt il·lusionat has començat aquesta aventura aquest estiu aquí. A veure, què portes a les mans? Doncs porto aquestes superesposes, que a mi sempre m'ha agradat un mag que se diu Harry Houdini, no sé si el coneixies. Sí, era un gran escapista i avui pues, intentarem fer una miqueteta de màgia. Pots anar comprovant los candados, sí, per exemple? Sí, perquè millor. Millor, molt millor. Ah, bueno, no sé què vas a fer, eh? Jo perfecte. A veure. Pots tancar-los, eh? Sí? Per comprovar que són rígidos i buenos. Hombre, jo ho sóc a l'edat de la buena. Ben tancat, eh? Ben tancat, no? Ben tancat. Molt bé, perfecte. Molt ben tancat. Pots comprovar ara les superesposes? Perfecte, mentre vaig obrir els candados, que si no... Les esposes entenc que el que es fa és lligar la mà aquí, eh? Molt bé, perfecte. Molt bé. Veig que en tens molt roig, eh? Bueno, això m'agrada, m'agrada. Molt bé, deixaré les claus per aquí, ara. Estan... Són cadenes reals, eh? No són de plàstic ni molt menys. Vale, perfecte. Doncs mira, Roger, agafa un candadet. Perfecte. Molt bé, i ara serà molt simple. Me tens que agafar i lligar. Te tinc que lligar? Sí. Vinga, va. Perfecte. Molt fort o no? Bueno... Així t'aniria bé, per exemple... Perfecte. Així. Per aquí, una miqueta també, tampoc vull que m'ho posis tan fa... Però tampoc m'ho passés a mi, no que fa falta que pilligues car, eh? No. A veure, espera. Molt bé, perfecte. Aquí va bé, eh? Aquí em va perfecte, Roger. I ara tancaríem, eh? Molt bé. Vinga, tancat. Joder, que complicat. M'ho posaràs difícil, eh, Roger? Molt bé. I ara està altra, la segona per aquí. Perfecte. I enganxat. Perfecte. Molt bé, perfecte, Roger. I ara... A veure, què passa ara? Que m'he equivocat, Roger. Que les esposes anaven detrás, perdó, eh? Ai, per favor, ve la clau. Cap problema, ho modifiquem. Molt bé. Què és broma, Roger? Anem a fer una mica de dinamisme, home. Ara posaré en pràctica les zero classes de Patrick Jordan que he fet durant aquests dies, però bueno, eh? El millor m'has conyo aquí davant, però ho anem a intentar, eh? Una, dos i tres. Ai! Hola, Roger. Hola. I ara ve el difícil, eh? Una, dos i tres. Ai! Ja estan detrás. Perfecte.
I les claus les tinc jo, eh? Molt bé. Estic ben lligadet, no, Roger? Estàs ben lligat, sí, estic ben lligadet. Vale, perfecte. I ara anem a fer el més difícil, que és intentar escapar-nos d'aquí de les superesposes. Per favor, Roger, col·loca't a la meva altra part. Perfecte. Molt bé, Roger, estic ben lligat. No, encara, Roger? Estàs molt estic ben lligat. Molt bé, perfecte. Mos està veient tot el públic de totes les càmeres. Posa't no a l'altra part, tu, Roger. Escolta. Perfecte, molt bé. Continues tan ben lligat? Molt ben lligat. Vale, perfecte, Roger. Ara ajuda'm a comptar a la una. Una, a les dues i a les tres. Com pot ser? Una miqueteta de màgia sempre va molt bé. Soc molt fàcil d'escapar-me jo, eh? Escolta'm, que això estava molt ben lligat. Moltes gràcies. Bueno, i continuo els candaus allí, eh? Ja. Pues bueno, què tal? Ja està. Has flipat, eh? Has flipat en colors? Deixa'm estar aquí damunt, eh? Vale, perfecte. Que no es perdin, sobretot que jo sóc petita. Sobretot que no es perdin, en Roger. Escolta, sempre m'agraden molt les americanes que portes, molt brillants. Moltes gràcies. És rojo i doradito. A veure, si es fa així... Ah, no. No, així, de costadet. Molt bé, Roger. Ah, podríem ficar aquí la I... Ui, és complicat. I la M i la J, la M i la J. És una miqueta complicat, sí. Ho sé. Roger, sé que he vist allí el pastel i m'he fet una miqueteta de temor. Què faig amb el pastel? L'anem a buscar? Anem-lo a buscar. L'únic que passa que a mi em fa una miqueteta de temor, tinc que dir. Anem a buscar-lo. Anem a buscar el pastel. Molt bé, perfecte. Però què passa, que és el teu aniversari o algo? No, l'únic que passa que te volia portar un regalo. És de fresa. Ui, de pastís de formatge. No sé si tenim que anar cap allà ara un altre cop. Anem una altra vegada cap a la pantalla. Els de realització els portarem una mica locos, però no passa res. I'm so sorry. Què tal? Fa molt bona pinta. Fa molt bona pinta. Però escolta, el meu aniversari va ser fa dies, eh? Sí? Sí. Pues felicitats, Roger. Gràcies. Va ser el 14 de juny. Més val tard que mai. Sí, no? I tant que sí. És el teu, potser? No, el meu és al novembre. Encara falta una mica. De moment me mantengo joven. Què vols fer amb aquest pastel? Doncs res, l'havia portat per a celebrar una miqueta avui l'obertura de la d'això. De l'Illa dels Flamencs? Sí. És que ja et vaig veure que estaves lluint molt ben pel mito, eh? No me vas invitar al tobogán d'aigua, eh? No et vaig invitar perquè no hi cabíem tots. Ah! Ja m'ha llamat gorda! Que no, hombre, mala! No, hombre, no és per això, és per temps, és per temps. Vale, Roger. Pues bueno, Roger, moltes gràcies pel pastel. Escolta'm. Què? És que a mi este pastel se m'acudeixen tantes coses per tantes fer. Coses? Tantes coses? Encara tens que gravar, Roger? Jo sí tinc que gravar, encara. Però i si t'embruto una miqueta? Home, no sé si és plan, eh? Perquè encara tenim una entrevista una mica sèria, la que mos queda. Sí? Sí, pues però... el pastel a la cara ja trobo que quedarà molt millor, no? Trobes? Escolta. Sí, no? Escolta. Vates que trobeu. No, sí, però... no? Deixa-me'l un moment. Jo te'l deixo. I que... Tu has d'anar a algun lloc, ara? I ara de moment, no? Per què ho dius? Home. És que, clar, ara estic pensant... El truc de màgia ha sortit bé. Sí, sí. Però què passaria si sortís malament? Tallaríem. No! Aniríem a publicitat. Estem en directe. Aniríem a publicitat. No? Pot passar una altra cosa, no? Què pot passar? Roger, me fas una miqueteta de temor, eh? Va, sí, a veure. Lo tirem o no? A mi? Jo te'l volia tirar tu, la veritat. A mi per què? Home, que per a posar-te més dolcet, no, encara. Jo havia de continuar el programa. Ai, llavors per què no continuo jo? Me'l tens que tirar a mi. Tu estàs segur que vols continuar? No, però tu saps a qui entrevistem després? No, a qui entrevisteu, per cert. Després és una entrevista molt interessant sobre assessories i comptabilitat. Dinero, lo que me toca pagar a mi. A veure, no, però olora, de veritat, és molt... Sí. Què ha passat? Roger, dona'm un besito. Oh! Escolta'm... Oh, per favor, Roger, en les hores que m'he passat maquillant-me. Gust de... que bo. Però està molt bo, eh? Tinc que dir. Queda molt bé. Trobo que el pròxim dia, Roger, com tenen les papil·les gustatives... Jo, molt bona. Molt bones, doncs el pròxim dia trobo que portaré alguna cosa relacionada amb això. El què? Serà sorpresa. Si no voleu perdre-vos-ho... Mireu l'Illa dels Flamencs. L'Illa dels Flamencs cada dia, perquè cada dia és una sorpresa. I aquí anem explicant que està bo o no. Boníssim. Ara pots fer així. Així. Boníssim. Perquè cada dia... aquí els realitzadors estan flipant en colors, eh? I suposo que des de casa també, eh? Dèiem que cada dia l'Illa dels Flamencs és una sorpresa. I una que la sorpresa és màgia, ja, doncs sempre és molt divertida. I tant, que sí. Escolta'm, moltes gràcies per haver-nos acompanyat. Moltes gràcies. Sento haver tritat el pastel a la cara. No passa res, el pròxim dia potser me vengaré una mica. Veuràs tu, jo no sé si ho hagués tingut que fer, això. Escolta'm, il·lusionista MJ, que per cert, a les xarxes socials
I tant, que si me poden trobar a les xarxes socials, tant a l'Instagram com Facebook Il·lusionista MJ o a la pàgina web www.il·lusionistamj.com i allí tenen les actuacions d'estiu, etcètera, etcètera. Doncs moltíssimes gràcies per haver-nos acompanyat avui al programa. Pots marxar, si vols, per allí. Moltes gràcies, que vagi molt bé. Que vagi bé. Apa, fins ara. I nosaltres anem a fer una pausa per a la publicitat molt breu per en seguir tornar i continuar parlant, en aquest cas, d'assessoria i comptabilitat. Fins ara. Submergeix-te al paradís on la bellesa no té límits. Al cor del Delta de l'Ebre. Descobreix, sent, viu. Un privilegiat entorn conegut pel seu exquisit arròs de denominació d'origen. El paratge on la paraula gastronomia és elevada a la seva màxima expressió. Mar, arròs, delta... Prepara't, allibera els teus sentits i deixa't portar. Descobreix un nou món de sabors. Delecta't amb els millors productes d'aquesta terra i experimenta el nivell superior de la cuina tradicional. Gaudeix, assaboreix, enamora't. Restaurant Arrosseria L'Arròs de l'Adis Alcalà a Deltebre. Pausa publicitària, quan prometem que és breu, i ja ho heu vist, eh? Continuem aquí a l'Illa dels Flamencs, és moment de parlar d'assessoria, en concret de l'assessoria Vinyes Assessors. Tenim aquí a dos dels seus propietaris, l'Anna Vinyes i el Francesc Vinyes. Molt benvinguts a l'Illa dels Flamencs. Gràcies a vosaltres per convidar-nos. Primer de tot, volem parlar de la història d'aquesta empresa, una història llarga, perquè porteu més de mig segle treballant en el món de l'assessoria. Francesc, 68 anys, en concret, eh? Més de 68, més de 68. Sí. Que ho va començar el meu pare, va acabar Primer va treballar amb el seu pare i després ja, per qüestions familiars, doncs, va posar... I per formació es va posar una assessoria en aquella època, no? L'any 58 o al voltant, al final dels 50. Uh-huh. I des d'aleshores, doncs, bueno, que desgraciadament el meu pare va traspassar l'any 84 i llavors la meva germana i jo vam continuar amb el projecte que havia deixat el meu pare. I gràcies també a la confiança dels clients i la formació, doncs, i a l'ensenyament, per suposat, del pare, van continuar fins al dia d'avui. Fins al dia d'avui, on esteu ubicats ara, perquè la gent sàpigui on us pot trobar? Home, abans estàvem fins al mes de març, o maig, no va ser? Maig, un mes, vam estar al lloc on estava ja el meu avi, que tenia un magatzem de piensos. Després va tancar el meu avi i va passar el meu pare, i a partir del mes de maig estem ara al Cervantes número 26, i és un canvi que han fet a fi efecte de poder donar un millor servei, i on estàvem teníem dos plantes, i era una mica complicat, i aquí tenim la mateixa, més o menys la mateixa superfície en una sola planta. Molt més diàfana, molt més moderna, i tant per als nostres col·laboradors com per a nosaltres mateixos, i per als clients, pues serveix per donar una millor atenció i més agradable atenció. Anna, com és el dia a dia d'un negoci familiar? Un dia a dia, no sé com ho treballeu. Molt dur. Si està el pare, molt dur. Oi que sí? Bueno, una mica, però no. Té més avantatges que inconvenients, he de dir. Abans vaig estar treballant també a una empresa familiar i bueno, sabia més o menys com se movia, però bueno, en una empresa familiar teua sempre és diferent. I he de dir que l'experiència ha sigut molt positiva i, de fet, estic aprenent dia a dia una gestoria, una assessoria, sempre s'aprenen moltes coses dia a dia i fem feines molt diferents, de molta varietat, i és una feina, com ha dit, de constant aprenentatge. I en la família, doncs, bueno, bé, mos portem bé, puc dir que la relació és millor de la que esperàvem dins l'assessoria, eh? Quedes bé, eh? I ja està. No, però bé, molt bé. Estem veient imatges ara d'aquesta nova seu, que a més és espectacular, amb el joc d'il·luminació i l'espai, amb tot el que conjuga aquest espai d'assessoria. L'ha visitat ja molta gent? Sí, perquè ha coincidit justament també l'època de la renta,
i la gent ha tingut la possibilitat de vindre i visitar les instal·lacions. I la veritat és que s'ha quedat impressionada en les instal·lacions que teníem. La gent, al principi, quan vam dir que marxàvem de l'Avinguda Generalitat, els hi va donar molta pena perquè, clar, són molts d'anys, bueno, tota la vida, gent molt gran que deia és que jo he vingut tota la vida aquí, en este despatx, i fa molta pena que ara marxéssiu, però bueno, han vingut a les noves instal·lacions i han quedat encantats. És que la llum que hi ha, les finestres, com podeu veure, l'amplitud, els vidres, la veritat és que han quedat molt, molt boniques. Déu-n'hi-do, estem veient imatges ara del sí. Francesc, eh? Sí, sí, sí. Aquesta és la teva zona de despatx, que Déu-n'hi-do les vistes que tens, també. Sí, sí, no. S'agraeix, sí, sí, suposo. No, no. Llàstima que l'Ajuntament encara no ha arreglat el tema de la... de dir, que portem no sé quants alcaldes i això encara m'hauré de presentar jo i tot. Continuem parlant de l'assessoria i, en concret, la seva web, perquè expliquem als espectadors que per preparar aquesta entrevista vaig estar consultant la història de l'assessoria i consultant la seva web, i és una web, jo diria, m'atreveria a dir que una de les millors de Catalunya, de les assessories, perquè està molt ben organitzada i té moltes utilitats per a tots els clients i persones noves que vinguin. És molt entenedora aquesta web, eh? Sí, la veritat és que tenim... Bueno, me la va realitzar una empresa externa dedicada a assessories i això, i la veritat és que vam quedar molt contents, vam participar molt, vam fer molt participatius de la gestió i de la creació de la web, i vam muntar-la molt a la nostra, també a la nostra manera. I bueno, la veritat és que sí, que estem molt contents, hi ha moltes utilitats i actualment estem treballant sempre per a millorar-la, perquè entenem que és una eina que actualment s'utilitza molt de cara als clients i als no clients o potencials clients per atraure'ls a l'assessoria. Quines utilitats hi podem trobar, Francesc, a la web? Ara l'estem, crec que la podrem veure en pantalla d'aquí un moment, perquè l'estem, mira, ara la veiem en pantalla, a més amb una imatge espectacular de Tortosa. Quines utilitats, què és el que hi podem trobar dins de la web? Perquè a més hi ha un espai on hi fica calculadora, també. Sí, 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 bueno, dins de la web, a veure, és una, o sigui, les utilitats que hi ha, en principi, només hi ha aplicada ja actualment, el que passa que estem treballant en futures, és una aplicació de tipus comptable per a petites i mitjanes empreses d'autònoms, per poder portar i controlar els seus negocis des del punt de vista, com he dit, ja comptable. No? A partir d'aquí hi ha calculadores, però són calculadores doncs, de càlcul d'interès, de pràctiques, per si algun client vol utilitzar-les, o client o no client, perquè són obertes al públic. No? Però el que té de bo o que tindrà de bo i el que és el futur, que és el que venim a parlar i que sempre hem de mirar, jo ja soc passat, és el tema de lo que se pensa implementar el dia de demà a la mateixa web, no? Que és la interrelació, que fer fàcil el desplaçament de la informació del client a l'assessoria i de l'assessoria a l'administració, si el cas, o retornada al client un cop treballada i verificada, no? Uh-huh. I és això, i entrarem en temes ja de tipus laboral, en temes de tipus laboral i de seguretat social, en tema de fiscal, i bueno, i en tots els temes que poguéssim anar implementant. Però això ja és una cosa més que ha de fer ma filla i ha de implementar i hem de buscar i col·laborar. Jo ja, pràcticament, si parlem de la web, millor que parles amb ella. Perquè ja... De fet, volia parlar de serveis, no sé, perquè els podem veure a la web. Quins serveis ofereix l'assessoria? Bueno, nosaltres, a través dels nostres professionals, oferim un servei integral als nostres clients, tant en matèria fiscal, laboral, comptable, mercantil, i així com qualsevol altra rama del dret, a través de i mitjançant col·laboradors externs, si fos necessari, que són de reconegut prestigi. A partir d'aquí, pues, nosaltres realitzem tots tipus de tràmits dins d'aquests àmbits, tots els que el client se'ns pugui presentar. Com t'he dit abans, una assessoria no es tanca en serveis molt concrets, sinó que cada client te porta una problemàtica i tu li has de donar resposta, i per tant els serveis poden ser mils i complexes, sí. I de complexitat, bueno. Mira, això resumeix en cas d'una paraula. Cada client que entra, quan entra als nostres despatxos, és com si entrés a un confessionari, no? Perquè es confessa i s'ha d'haver una confiança i planteja coses molt diverses. A vegades com si fos un metge de medicina general, no? I el que fem és orientar el client en tota la seva problemàtica, evidentment, que tinguéssim tindre en altres relació o coneixements, a trobar una solució o almenys a alleugerar el problema. I és molt divers. És a dir, m'ho faríeu creus, quan parlem d'assessoria fiscal, laboral, comptable, jurídica, no sé què, sí, però és que hi ha, diria, hi ha temes psicològics.
a vegades. I has de saber, has de dir, sí, has de tindre mà dreta. O sigui, som el que et deia, com un, no li diria un capellà perquè no estem ordenats, però com un confessionari sí que orientes, intentes que el client trobi no tan sol la solució, sinó el benestar des del punt de vista familiar i relacional, social. Recordem-ho, perquè no sé si l'han dit perquè la gent pugui consultar-la, que allà també he trobat la informació de contacte de la nova ubicació de l'oficina on esteu ara. Quina és la web? Com és la web? Quina adreça té? Mira, ficant vinyes.info i ja trobareu directament el link de la web, sí. Doncs ja tenim aquí la web tota la informació, una web que podeu consultar i tota la informació, també dades de contacte. Moltes gràcies als dos per haver-nos acompanyat avui aquí a l'Illa dels Flamencs. Esperem que la gent a través d'aquesta entrevista conegui més els vostres serveis i pugui apropar-vos. Que no se us desbordi la feina, sobretot, perquè... Bueno, com diuen tots, no? Ojalà. Ojalà. Que la feina no falte i que el servei que prestéssim, els clients sobretot, estiguin contents i que tornen. No? De fet, som una... Jo, vamos, per almenys estic orgullós d'haver conservat la majoria de clients del meu pare i això és el que pretenem, no? Donar servei, cada millorar i fer el que poguéssim. Tot i que a vegades no depèn de nosaltres, sinó que l'administració mos entorpeix o mos crea dificultats. Però per això estem. Moltes gràcies, Francesc. Moltes gràcies, Anna, per haver-nos acompanyat avui aquí a l'Illa dels Flamencs. A vosaltres. Gràcies a vosaltres. Gràcies i bon estiu. I nosaltres ens tornem a trobar el divendres, aquí a les 9:30 a Canal Terres de l'Ebre. Moltes més coses i moltes més sorpreses. Per cert, divendres, dia d'estrena de seccions, com cada dia ja és habitual aquí a l'Illa dels Flamencs. Per tant, fins llavors, que vagi molt bé. Restaurant Arroceria L'Arròs de l'Adis Alcalà a Deltebre. Arròs Montsià patrocina aquest programa.